Bé, això és en referència al mapa cultural. El mapa cultural va començar, com ha dit el diputat Salvador Enguix, en juliol de l'any passat. Vol dir que portem un any i 3 mesos funcionant, carregant dades, carregant informació, validant informació. Al dia d'avui, al dia d'ahir, n'hi havia 513.261 dades carregades. Com creiem que estarà un poquet complet al voltant de 30 milions, estiguem desitjant que s'estiri l'edat de jubilació un poquet més perquè si no no acabarem. I ha sigut visitat per 104.254 persones en a soles un any i 2 mesos. I això no és un fla per als tècnics del SARC, això el compta Google. Vol dir que és segur que la xifra és aquesta, de tots els àmbits territorials que ha comptat Tamara abans. Ara, això que és una obra veritablement com si fos la il·lustració, la enciclopèdia, una obra magna que portarà el seu temps l'arribar al final de l'obra i que necessitem indubtablement la participació de tots. Per tant, incitem a que entreu en el vostre poble a veure què no n'hi ha una fitxa ahí, escolta, que te falta això, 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 i nosaltres entrem a averiguar el que siga i a carregar el que siga. Això no seria sencer si a més del que és la pròpia infraestructura cultural no n'hi haguera també la informació de lo que se fa dins d'aquesta infraestructura cultural. Per això, acabar el disseny, no el mapa, del mapa fa un any i 3 mesos, ens vam posar a treballar la idea de com omplir això en un element del qual s'ha parlat moltíssim en el món de la gestió de la cultura, que és el públic, el ciutadà, la gent que té que disfrutar dels seus espais culturals, molts vegades públics, alguna vegada privat també. I per això vam dissenyar el model de Teuladí.es, que és la primera agenda cultural a la carta de tot l'estat espanyol. Agendes culturals per internet n'hi ha moltíssimes. Informació al mòbil per un missatge n'hi ha moltíssims, però de tot. El que no n'hi ha és que el ciutadà, de forma individual, demane vull enterar-me a soles d'això, això i això. 3, 5, 10, 20 coses de 91 que té per elegir. 91 ítems diferents, que això el veureu ara quan Emilio faci l'explicació del Teuladí. Per tant, hem unificat els dos conceptes. Això ja puguem entrar a parlar del concepte de la gestió dels recursos culturals en xarxa, en red, en internet. Un molt conegut vostre, l'amic Antonio Ariño, l'últim llibre que va publicar, que s'ha presentat ara en el mes de setembre, és sobre el consum cultural des de l'any 65 fins al 2009. Les últimes dades parlen de que la gent menor de 30 anys, el 90% els nutreix d'informació a través de la red. Els que tenen entre 30 i 45 anys, ja el 64%. Els que tenen entre 45 i 60 anys, els que tenim entre 45 i 60 anys, el 46%. Això vol dir que al voltant d'ací 3 anys es considera que la informació a través d'internet serà universal. Vol dir que s'arribarà pràcticament al 95-100% en totes les bandes d'edat. Això vol dir que, a més de que és important, és necessari. I el que vulguem fer és una frase que s'ha escoltat moltes vegades, Teruel també existe. Vulguem que existisquen tots, perquè el que té molts habitants i una part de diners per fer publicitat, segur que
pot fer publicitat, però els poblets xicotets, els poblets mitjans, que fan un esforç molt gran per fer activitats culturals, moltes vegades ningú coneix el que fa. I molta gent, que ha estat el Ximotè Barassi en Torrella i no m'he enterat. Per què fa l'esforç econòmic la Diputació a través del SAR de portar a professionals del món de la cultura, poble per poble, segons l'agrado de cada tècnic o polític de torn? Si després no arriba la informació i tinguem molts actes on van 20 persones, 30 persones, 50 persones. Al dia d'avui, el ciutadà es trasllada a consumir cultura. Per què? Perquè moltes vegades en el poble no n'hi ha res i en el de la contornada n'hi ha. I això és el que volem del Teuladí Punters. Creiem que n'hi haurà més de 800 proveïdors d'informació entre lo públic i lo privat. Imagina si l'envia un ciutadà la informació de 800 centres culturals diferents. El tira a la paperera. Per això és que hem treballat un any i mig en un motor de búsqueda i d'informació que permetisca que cada ciutadà puga elegir a soles de lo que vol enterar-se. I així arribarem a que un dia puga vindre així un grup de titelles a Canals i dir: escolta, lloga'm l'espai artístic. Per què? Perquè Canals té de 7.000, de 9.000 habitants, els que siguen, però a més n'hi haurà 2.000, 4.000, 10.000 més de la costera que volen enterar-se on se fan titelles. I això el poden consultar a través del Teuladí. Quanta gent, fixeu, en un dia s'han apuntat 103 persones en el seu perfil personal de lo que volen informació. En un dia, perquè això vam començar a presentar-ho ahir. I Google el va posar en la red fa 6 dies. En 6 dies han entrat a l'agenda cultural genèrica del Teuladí Punters 5.004 persones. Això és una barbaritat. Això vol dir que si voleu ser proveïdors d'informació, si voleu que la gent s'entere de lo que feu en el vostre poble, és molt simple. Jo crec que deu de ser la persona més torpe en informàtica de tots els que n'hi ha així. I jo he tardat 6 minuts en fer la notícia per enviar-la. Vol dir que segur que cadascú tarda 2 minuts o 3. És l'únic esforç que té que fer un tècnic o un responsable polític d'un ajuntament per enviar-nos la informació. I després nosaltres fem tot el demés. D'enviar-ho a tota la gent pot elegir setmanal, 15, vol dir, és impressionant. El veureu ara a través de lo que presentarà Emilio. Ja estiguem treballant, com va dir Tamara, la segona fase del mapa. Encara que el mapa s'acabe d'ací de 7 anys, la segona fase que portarà so, imatge, i me deia l'alcalde, i sí que pot fer-ho, passar les festes en directe. Tot allò pot estar dins del mapa. I ja estiguem pensant en la segona fase del Teuladí, que estiguem presentant ara. I la segona fase del Teuladí serà a tots aquells que en el seu municipi cobren entrades en els seus espais culturals, vendre les entrades a través de. Vol dir que el ciutadà vinga en la seva entrada com si foren la caixa. Això arribarà i arribarà en no res, arribarà en 2 anys, perquè això no són diners, això és treball, per això l'han fet poquets, perquè m'he preci de dir que en l'equip de treball del SAR es treballa i molt. Dono la paraula ara a Emilio, que farà tota la presentació, ell és el responsable del Teuladí Punters, Tamara és la responsable del mapa cultural. I vegeu bé en què consisteix això. Gràcies. Així podem veure l'agenda cultural Teuladí Punters. Podem entrar a través de Google, del buscador Google, si fiquem Teuladí Punters. Podem entrar també ficant www.teuladí.es o simplement ficant Teuladí Punters. El que estem veient ara
seria la home o la pàgina d'inici, que com podem veure, així tenim els events destacats, que serien aquestes 6 activitats que tenen una posició preferencial a la pàgina web, acompanyats d'una imatge, logotip de l'activitat en qüestió. Després, si baixem un poquet més, tenim els pròxims events que estan carregats en aquests moments a l'agenda cultural. És una evolució temporal de les activitats que n'hi ha programades. I per últim, al baix del tot, de la pàgina d'inici, després, com veurem més endavant, quan fiquem les dades de les activitats, si fiquem la direcció concreta, ens eixirà a través de Google Maps la posició exacta on es va fer l'activitat o l'event. Com ha comentat José Luis, el més important de l'agenda cultural teuladí és que estem parlant d'una agenda cultural personalitzada en temps real. A més, hem dit que abandona el format paper, ja no anem a editar tota la informació. En aquests moments el ciutadà podrà veure la informació personalitzada de les àrees temàtiques que ell vulgui en concret. Hi ha, evidentment, una clara vocació participativa. Ara el que anem a veure és l'àrea d'usuaris. El més important és que nosaltres podem entendre l'agenda teuladí des del punt de vista d'un usuari o des del punt de vista d'un proveïdor d'informació, que és un tema que us interessa a vosaltres com a ajuntaments. Primer anem a veure com si fórem usuaris de l'agenda teuladí. No cal dir que vosaltres, a banda de ser proveïdors, també podeu ser usuaris de l'agenda teuladí. Com ens podem donar d'alta a l'agenda? Si encara no sóc usuari, si fem clic així, donar-me d'alta, molt senzillament, com ha explicat José Luis, ficaríem un email de contacte, una contrasenya, confirmaríem la contrasenya i després tindríem que omplir uns camps molt senzills, el nom, el cognom, la direcció, etc. Després, per a seguir anant omplint la nostra fitxa personal, podem seleccionar l'àrea geogràfica d'on volem rebre la informació o el butlletí. Podem seleccionar totes, si n'hi ha algú que vol rebre la informació de totes les comarques, marcaria totes, o podem anar seleccionant les comarques o València ciutat, en aquest cas, o les comarques que vulguem rebre la informació. Per exemple, jo vull rebre la informació de la Costera, de la Ribera Alta i de València ciutat, perquè estic estudiant allí i vull rebre la informació que també es fa a la ciutat de València. Un altre punt seria la freqüència en què jo vull rebre la informació. La informació la puc rebre de forma setmanal, de forma quinzenal o de forma mensual. En l'idioma castellà, el valencià estarà a partir del primer trimestre de l'any que ve. Un altre punt seria quan vull els events per a quin tipus de públic va anar dirigit, per a tots els públics, si vull rebre informació només per a públic infantil, juvenil o públic adult. Un altre punt seria quan vull rebre els events que tindran lloc durant tota la setmana, els dies laborables, caps de setmana o festius i els horaris. Vull rebre informació d'activitats o events que es facin durant tot el dia, només pel matí, per la vesprada o per la nit. Per tant, com podeu veure, la informació que anem a rebre és totalment personalitzada i a la carta. Senzillament, despedir l'acte, jo agraïm una altra vegada a tots els assistents. Jo penso que és una cosa important que ens serveix als usuaris i sobretot als ajuntaments per difundir la nostra cultura, aquells esforços que fem els ajuntaments per ensenyar les demés coses, d'alguna manera que puguen estar tots assabentats d'això. Com he dit, donem per tancat i si algú té algun dubte més, que es quede i així estaran els membres del SARC per a donar-vos un segon. Moltes gràcies.